Hola, bona tarda. Suposo que ara estareu entrant al canal de YouTube. Aprofito que esteu entrant per saludar-vos a tots i totes i que us subscriviu al canal de YouTube del Casal de Barri de Verdú. També aprofito per dir-vos que tenim un canal de Spotify i un canal d'Instagram on ens podeu anar seguint totes les activitats que fem i els tallers. Bé, mentre aneu entrant, avui farem la xerrada virtual de què és la diabetis amb el farmacèutic Josep Maria Carrer, de la farmàcia Carrer, al carrer Artesania. I al finalitzar obrirem un torn de preguntes perquè tots els vostres dubtes els puguem contestar. Les preguntes les podreu posar al xat de YouTube i jo mateix les llegiré al final i les contestarà el Josep Maria, d'acord? Així que, doncs, res més, esperem uns segons més i donem inici a la xerrada. Bona tarda a tothom. Gràcies per participar d'aquesta sessió en què parlarem del diabetis. És una sessió que està promoguda per la Generalitat de Catalunya i principalment per el CatSalut, per al Consell de Col·legis de Farmacèutics de Catalunya, realitzada per la farmàcia Carrer, i agraeixo també l'oportunitat que em dona el Casal de Barris del Verdum, aquí a Nou Barris, per posar la infraestructura que ens permet fer aquesta sessió. Doncs comencem per una mica dels factors de risc de les malalties cardiovasculars, entre els quals tenim la hipertensió, l'obesitat, el tabac, el sedentarisme i el colesterol, però avui parlarem sobretot d'un d'ells, que és el diabetis. L'important del diabetis és, aquí, el que s'espera és que amb el contingut d'aquesta xerrada apreneu el que és important per controlar els nivells de glucosa, perquè si som capaços de controlar els nivells de glucosa en la sang, doncs això evitarà les complicacions que porta aquesta malaltia del diabetis. I ja que parlem de la glucosa, doncs què és la glucosa? La glucosa és un sucre. És un sucre que ve del que nosaltres mengem. Fruites, legums, pegadolces, pastissos, pa, pasta. Gairebé pràcticament tot el que mengem té algun tipus de sucre i és això que les nostres cèl·lules fan servir com font d'energia. El problema és que quan aquests nivells de glucosa a la sang són massa alts, això porta una sèrie de problemes i tant complicacions agudes com cròniques, i aquest quadre clínic es coneix com el diabetis. I quins aliments aporten glucosa? Doncs tenim els sucres, i això ve de les fruites, de les xutxeries, pegadolces, els sucs de fruita, les begudes carbonatades, el propi sucre que nosaltres posem per als plats i la mel, no? Després tenim també els midons, la patata, la pasta, tenim tot el pa, bolleria, galletes. Les galletes inclús jo he deixat aquí al mig perquè elles tenen la porta al midó, que prové de la farina, i també té tota la part de sucre que nosaltres posem perquè siguin molt més bones. Doncs el diabetis és una malaltia crònica, o sigui, una vegada la s'instal·la ja és de per vida. I això es manifesta es diagnostica com un nivell alt de glucosa en la sang, o sigui, per sobre del que es coneix com els límits normals. Si nosaltres ho tenim això, aquest nivell alt de glucosa a la sang, això és el que nosaltres coneixem com la hiperglucèmia. I el nom científic que donem a aquesta malaltia és diabetis mellitus. I d'on ve el diabetis? Bueno, nosaltres tenim al nostre organisme un òrgan, que és el pàncreas, que és aquest que està aquí a sota, i aquest òrgan secreta una hormona que es diu insulina. Per un altre costat, veiem aquí una mica més a dalt, l'estómac, el nostre aparato digestiu, que és per on s'absorbeix, nosaltres ingerim el menjar, i que és metabolitzat en l'intestí, i això es transforma en glucosa. Doncs la insulina i la glucosa són secretades a la sang, i des de la sang, des d'allà, arriben als nostres muscles i als nostres òrgans vitals. I perquè la glucosa pugui entrar a les cèl·lules, es necessita l'ajut de la insulina.
Per això és tan important que el nostre pàncreas funcioni bé per tenir uns nivells correctes d'insulina i així mantenir un nivell correcte de glucosa en la sang. En canvi, si el pàncreas, per el que sigui, no produeix aquesta insulina, la glucosa es queda a la sang, que és el quadre que coneixem com hiperglucèmia, i comença a aparèixer també a l'orina, i és el que es coneix com glicosúria. Doncs, què podem dir del diabetis? Que hi ha per tot arreu, es manifesta a tot el món, és molt freqüent, no té distinció de classes, edats, gènere, classe social. Qualsevol persona, en qualsevol moment de la seva vida, podria patir un quadre de diabetis. I pensem que aquí a Catalunya, a casa nostra, 10% dels majors de 30 anys ja pateixen de diabetis. Doncs, els tipus de diabetis. Tenim el tipus 1. El tipus 1 normalment apareix a la infantesa o a l'adolescència. D'un dia a l'altre, pràcticament, el nen o el jove, el seu pàncreas deixa de funcionar com hauria de funcionar i perd la capacitat de produir insulina. Al no produir la insulina, el cos no és capaç de processar la glucosa que absorbeix. I aleshores aquesta persona, aquest noi, noia, aquest jove, acaba de per vida depenent de la insulina, de les injeccions d'insulina. Després tenim el diabetis tipus 2, que és un diabetis que acostuma a aparèixer ja en edats una mica més avançades, a partir dels 40 anys. Va molt ligada, no tan sols que el pàncreas deixi de fabricar o fabriqui més o menys insulina, sinó que per una sèrie de qüestions metabòliques el cos no aconsegueix aprofitar bé la insulina que el pàncreas secreta. I això ve associat amb quadres d'obesitat, de sedentarisme, hipertensió, també problemes massa greixos a la sang, colesterol. Això té un gran condicionant familiar, o sigui, la gent que té un pare, una mare, un avi, tiets, diabètics, ha de cuidar molt perquè aquesta malaltia té un component genètic important. I el que passa és que al principi de la manifestació del diabetis tipus 2 no necessita d'insulina. Normalment es tenta controlar canviant els hàbits de vida, que ja parlarem d'això, o amb medicació. Després tenim el que es coneix com diabetis secundària, que és un diabetis que ve no per un fallo metabòlic o un fallo del pàncreas, sinó com una conseqüència d'una altra malaltia o inclús d'un tractament que estem fent amb un altre medicament i que, per el que sigui, interfereixen en metabolització de la glucosa. Quan la causa desapareix, o sigui, quan deixem de fer aquest tractament o quan la malaltia ja l'hem superat, doncs els nivells de sucre a la sang tornen a la seva normalitat i es supera aquest quadre de diabetis. I després les dones embarassades també, per diferents canvis metabòlics que pateixen en aquesta etapa de la vida, poden tenir alteracions del nivell de glucosa en la sang i puntualment poden tenir la glucosa una mica alta. Els signals que em fan sospitar d'un diabetis tenim sempre. La gent que comença a tenir aquest quadre nota que va més sovint, necessita anar més sovint al bany per orinar, nota que està més cansat, coses que abans feia normalment ara li cansen molt, té una set constant i a vegades això una mica justifiquen la poliúria, o sigui, anar massa al bany perquè constantment té set i constantment està beguent d'aigua. I també, òbviament, com el cos ja no està aprofitant bé la glucosa, doncs el cervell constantment està enviant senyals de que mengem més, és la polifàgia. No obstant, tenir aquests signes no vol dir que estem patint de diabetis. Hi ha altres quadres que també ho podrien
tenir uns símptomes semblants. Per això és tan important que per poder confirmar si és un diabetis o no, fer una anàlisi de sang del nivell de glucosa a la sang. Aquí tenim el que es coneix com el nivell normal, el nivell acceptable, que sempre desitgem tenir menys de 126 mil·lígrams de glucosa a la sang, sempre pres aquesta sang, aquesta mostra, en dejú. És la manera més segura de poder valorar si tenim o no tenim un quadre de glucèmia. Per què? Perquè quan ho mengem, lo normal és que ens pugi el sucre, perquè clar, el nostre cos està metabolitzant el menjar i està processant i està absorbent tots els nutrients, i això fa pujar la glucosa i tot el demés que anem menjant. Per això és tan important que els anàlisis per determinar si tenim una hiperglicèmia es facin en dejú, o sigui, 8 hores sense menjar. De totes maneres, sempre recordem que el que ha de fer un diagnòstic d'un diabetis, amb tots els resultats analítics i després de valorar, sempre és el metge. O sigui, no anem amb un resultat que traiem amb la maquineta de l'amic o del pare o d'un parent que la tingui o un dado de la farmàcia i a partir d'aquí ja nosaltres mateixos fem un autodiagnòstic. Això no es fa així. Recordar que és sempre important que és el metge que ha de fer el diagnòstic correcte d'un quadre de diabetis tipus 2. Bueno, quines es consideren com les complicacions agudes del diabetis? Una és el que es coneix com la hipoglucèmia, que és una baixada molt forta de glucosa. Recordeu que deia abans que les cèl·lules del nostre cos fan servir la glucosa com font d'energia. Si però que baixés molt el nivell de glucosa, doncs entraríem en un quadre d'hipoglucèmia. I això és com un cotxe quan es queda sense benzina o una ràdio de piles quan acaba la pila, o sigui, o un mòbil quan acaba la bateria. Si es queda sense la font d'energia, doncs s'apaga, doncs el cos el mateix. Per això hem de vigilar molt els quadres d'hipoglucèmia. Això es nota, per exemple, la persona que està patint una baixada de sucre nota mareig, una desorientació, sudoració així en fred, comença a tremolar, es nota molt dèbil, molt fluixa i pot arribar inclús a tenir convulsions i pèrdua de consciència perquè les cèl·lules del cervell ja deixen de tenir suficient energia per funcionar. Això pot ser que al aplicar-se la insulina o a prendre els medicaments, que després parlarem una mica, que s'hagi passat de la dosis i aleshores ha tingut una baixada molt forta. Pot ser que fa algunes hores ja que ha deixat de menjar, això a vegades no cal tenir un quadre de diabetis, a vegades nosaltres mateixos notem una baixada de sucre senzillament i després ens adonem que no hem esmorzat, no? Tardar en ingerir o tardar un àpat i quan fem activitat física excessiva, més enllà del que el nostre cos està acostumat. I el que hem de fer amb un quadre d'hipoglucèmia? Molt senzill, dit ben fàcil, és donar sucre, tornar a posar benzina o recargar la bateria. O sigui, i això com es fa? Doncs prenent un got de sucre, agafant, demanant a la cafeteria si tenen 2 sobrets de sucre i prenent amb aigua directament o 2 culleres de mel i valorar si el quadre evoluciona positivament i la persona es recupera. Si veu que no es recupera, doncs en 5 o 10 minuts tornar a fer-ho i ja cridar l'equip sanitari. Si el pacient arribés a perdre consciència, no provar de posar-li res a la boca, perquè s'atraganta i encara serà pitjor. Té una respiració molt profunda i panteixant i es nota una mica desorientat. Si aquest grau d'hiperglucèmia és molt intens, podria inclús arribar al coma diabètic, que pot ser molt greu. O sigui que de seguida, quan notem aquest quadre,
s'ha de controlar aplicant-li la medicació, probablement una insulina, per tornar a baixar el nivell de glucosa. I aquí les causes d'aquest quadre de cetoacidosi pot ser una deficient administració d'insulina, no s'ha pres la insulina quan ho tocava, pot ser alguna intervenció quirúrgica que hagi patit, alguna malaltia afegida de la que tenia que ha fet pujar la glucosa, o pot ser inclòs que el pacient, no ens enganem, no ha fet bondat i ha menjat més del que hauria de sucres, i aleshores això pot fer que li pugi molt fort la glucosa. I les complicacions cròniques que tenim, el pacient de diabetis té un risc més alt d'accidents vasculars cerebrals. I això per què? Perquè aquest excés de sucre fa que les nostres artèries tinguin un envelliment precoç. Els pacients diabètics han de mirar molt, cuidar molt el tema de la visió. Poden tenir problemes amb la retina i per això han de fer revisions periòdiques a l'oftalmòleg. Problemes d'insuficiència renal crònica podria portar a una nefropatia diabètica i això a la llarga podria inclús obligar el pacient a tenir de fer diàlisi. Hi ha trastorns de sensibilitat, són trastorns nerviosos, o sigui, el nervi perd una mica la sensibilitat i això pot afectar principalment les cames i els peus. Inclús pot portar quadres com el peu del diabètic, que és una cosa molt coneguda, on petites ferides i el pacient no les nota, al no notar-les no fa la cura i al no curar-les allò pot infectar-se i pot portar inclús a l'amputació de membres dels peus o de les cames. Els homes també hem de tenir aquesta neuropatia diabètica, pensar que ens pot afectar també la potència sexual. També afecta el sistema immunitari. El nostre sistema immunitari deixa de tenir la mateixa eficàcia que tenia i estem susceptibles d'agafar malalties que si no tinguéssim el diabetis, doncs el nostre sistema immunitari les podria combatre fàcilment. Aquí hi ha alguns exemples d'òrgans que es poden veure afectats, la boca, el cervell, els ulls, el cor, els ronyons, jo també diria la pell, per això que jo deia les petites ferides al diabètic, sempre ha de vigilar molt amb ferides perquè tarda més a cicatritzar, o sigui que, clar, porta molts problemes, és una complicació que sembla una cosa de poca importància, però porta moltes complicacions per tot el cos. Ara, totes aquestes complicacions del diabetis es poden prevenir o inclús retardar-ne l'aparició. Però què s'ha de fer? El primer és l'autocontrol de la malaltia, o sigui, la persona diagnosticada amb diabetis ha de fer els seus controls periòdics de la glucosa, ha d'anar monitoritzant com va el seu nivell de glucosa per poder actuar en el moment que sigui necessari. I l'altre tema és canviar el seu estil de vida, fer canvis que porten un estil de vida saludable i, si cal, fer un tractament farmacològic. Però vull ressaltar molt el tema de l'autocontrol de la malaltia i el tema del canvi d'hàbits saludables. Es pot aconseguir moltes coses i evitar entrar en un quadre de tractament farmacològic o com a mínim que les dosis siguin més fluixes. I amb això també s'evita una sèrie d'efectes adversos que poden portar als medicaments. Doncs, en quant a hàbits saludables, aquí tenim el control del pes, seguir una dieta equilibrada, moderar el consum de sucres, fixeu-vos que dic moderar, no necessàriament eliminar-lo. S'ha de fer activitat física regularment, o sigui, deixar de banda el sedentarisme, reduir el consum d'alcohol i, sobretot, deixeu de fumar. Per què cal controlar el pes? Doncs, primer perquè l'excés de pes va associat a la diabetis i una pèrdua del 10% del vostre pes pot disminuir el risc cardiovascular, o sigui, té una sèrie d'implicacions que ajuden a protegir el cor i les artèries. Aquí petits canvis per menjar millor, tingueu en compte que hem de posar més en el plat
tenim de posar més fruites i hortalisses, més legumes, més fruita seca, tenim de tenir una vida activa social i em preguntaré, això què té a veure amb el menjar? Doncs, normalment, quan nosaltres tenim una vida activa i social, doncs mengem més bé. La veritat és que sí. Quan estem sols, doncs ens costa fer un bon àpat, fer els àpats a l'hora que toca, però en canvi si tenim companyia, la família, els amics, doncs això també ajuda que la qualitat de la nostra dieta i la regularitat de la nostra dieta sigui millors. Les begudes, doncs canviem a aigua, evitem les begudes carbonatades, reduir l'alcohol, busquem alternatives d'aliments integrals, tant en el pa com en la pasta, per exemple. En quant als greixos que fem servir per cuinar o per amanir les amanides, doncs optem per oli d'oliva verge i optem per aliments de temporada i de proximitat. I el que hem de reduir? Doncs hem de reduir la sal, els sucres, per descomptat, reduir la carn vermella processada i els aliments ultraprocessats. I això dels aliments ultraprocessats és molt important perquè no ens donem compte i moltes vegades hi ha sucre posat allà, a vegades coses que no ho sabem. Molta gent no sap, per exemple, que les salses de tomata que fem servir quan posem a la pasta, aquestes salses processades ja, porten una quantitat de sucre i quantitat d'altres aliments que també porten sucres, o sigui, o sucres o midons, o sigui que evitem els ultraprocessats. Què han de fer les persones amb diabetis amb el tema de la dieta? Pues el que jo deia abans, una mica, seguir la dieta mediterrània. La dieta mediterrània està reconeguda com una forma de menjar amb uns productes que efectivament aporten els nutrients que necessitem de molt bona qualitat i evitant, diguem, els problemes que ens poden dur productes amb altres tipus de dietes com els greixos saturats i productes amb molt de sucre. Com deia abans, evitar el consum de sucre, dels aliments ensucrats, controlar la quantitat d'hidrats de carboni, o sigui que no és només les coses dolces, sinó que també tenim aquí el que és el pa, les patates, l'arròs, la pasta, tot això vigilem. Els làctics, per exemple, si hem de prendre iogurt, que sigui un iogurt natural, també porta una mica de sucre, però menys del que si agafem un d'aquests iogurts de gustos de maduixa, de cirera o ja ensucrats. Moderem el consum de greixos saturats, prioritzem els aliments rics en fibra. Per què? Perquè la fibra fa que retarda una mica l'absorció de determinats nutrients, entre els quals els sucres i els midons. O sigui que això ajuda a controlar el que serien, diguem, els picos de glucosa després de menjar. Disminuir el consum de la sal i les persones amb diabetis, sobretot, seguir el pla d'alimentació personalitzat que els hagi dissenyat un equip assistencial. Aquí, per exemple, una recomanació dietètica, perquè veiem la proporció, tenim molta més fruita i verdura, un 50% del plat, i després fixeu-vos que el que són carns, peixos, legumes, una quarta part, i aquí el que tenim són pa, arròs, legumes, deixem també una altra quarta part. Menjar molta verdura, molta amanida, optar per l'aigua i de postre una fruita. Sobre els edulcorants, ells poden ajudar a que nosaltres no perdem, diguem, el plaer de menjar, ens aporten aquella sensació de dolçor, però no s'ha de fer un abús. Aquí tenim uns quants edulcorants, segurament ja heu sentit parlar de la sacarina, de l'aspartam, la sulfam, la sucralosa, el ciclamat i la stèvia. I sobre aquest últim, comentar que de la stèvia estan permesos determinats components que extrauen de la fulla de l'estèvia. I aquests components són aptes per diabètics. El que no
es pot assegurar és que agafar una fulla o una part de la planta tindrà un efecte, un efecte edulcorant bo i ni sabem si tindrà un efecte terapèutic amb la gent que està en tractament de diabetis. O sigui, si heu d'optar per l'estèvia, proveu ja de buscar els productes que ja estan processats i que ja s'ha extret els glucòsids del esteviol, que són el compost actiu que ens dona aquesta sensació de dolç. Molt important, els edulcorants no substitueixen una dieta variada i equilibrada. Per què ho dic això? Perquè no serveix de res menjar uns platarrassos així de grossos, amb arròs, amb pasta, amb carn, i després, a l'hora del cafè, demanar, no, porta'm la sacarina perquè tinc de controlar el sucre. Això no s'hi val. Els edulcorants no substituiran una bona dieta. No fem servir, no justifiquem l'ús d'edulcorant en el cafè per compensar per tota la mala dieta que hem tingut abans. I quina relació té l'activitat física amb el diabetis? Doncs mira, primer, activitats tan senzilles com caminar, ballar, córrer o nedar, tot això ajuda a millorar els nivells de sucre en la sang. Per què? Perquè com els muscles en la nostra activitat física estem consumint més sucre, doncs no s'acumula en la sang i així doncs, aconseguim mantenir un nivell adequat. També ens ajuda a mantenir el pes i això, doncs, tot això ajudarà a disminuir el risc de les malalties cardiovasculars. Però a l'exercici no cal que d'un dia a l'altre ens posem xulos i ara a començar a córrer com quan no havíem fet ni caminades. O sigui, hem de fer d'una forma gradual, sempre, de preferència, si ens pot recomanar amb orientació d'algun professional, i recordar la gent que ja està diagnosticada de diabetis, sempre quan aneu a fer exercici, porteu una mica d'algun caramel, porteu algun sobret de sucre, perquè si en el cas que us baixi de cop el sucre, ràpidament podeu prendre i compensar això amb un sobret de sucre. I sempre es recomana de fer l'exercici després dels àpats unes 2 o 3 hores després, perquè així quan tens el pico de glucosa, doncs al mateix temps l'estàs consumint i ajudes a mantenir aquesta glucosa a un nivell més adequat. Doncs aquí hi ha una sèrie d'exemples d'activitat física, però fixeu-vos que a vegades són coses tan senzilles com caminar, fer tasques domèstiques, anar a passejar el gos, cuidar del jardí, pujar les escales, la gent que no tingui problemes articulars o musculars, pujar escales és molt sa. La gent que ja té la possibilitat de fer alguna activitat física, que tingui una bicicleta o que participi en un grup, aquí al Casal de Barris, per exemple, tenen el Zumba, podeu venir aquí, o podeu anar en algun club esportiu o centre esportiu dels barris que tenen piscines. Una cosa ben senzilla també de fer és la gent quan agafi el metro o agafi el bus, doncs baixar del transport públic una parada abans i anar caminant fins al destí final. Amb això ja també ens ajuda. Recordar també que molts parcs saludables, sobretot aquí a Barcelona, tenen aquelles peces allà muntades en un riconet al parc per anar a fer exercicis que ens ajudaran a ser més elàstics, a tenir més mobilitat i ens ajudaran a cremar aquesta glucosa de més que la gent diabètica que tinc circulant. El que jo deia abans, sempre adequar l'exercici a l'edat i la condició física. Una persona que no ha fet mai res, que no vulgui ara fer-se el xulo perquè al final acabarà agafant alguna contractura, acabarà fent mal a les articulacions i acabarà sent contraproduent. En la medida del possible demaneu un assessorament professional. Per què hem de reduir l'alcohol? Doncs primer perquè l'alcohol pot donar un quadre d'hipoglucèmia. L'alcohol pot promocionar aquest quadre, principalment a la gent diabètica. O sigui, si no teniu el diabetis ben controlat, no begueu alcohol.
i quan begueu, que sigui sempre durant el menjar i a petits glops. L'ideal és no prendre alcohol mai amb la panxa buida. Aquí com a referència del que seria uns nivells, diguem, acceptables d'alcohol per als homes, menys de 20 grams al dia i per les dones, menys de 10 grams al dia. Com a les begudes alcohòliques, nosaltres normalment no portem una bàscula a sobre per pesar-les, aquí com a referència posem que 10 grams és una unitat bàsica i aleshores, per exemple, tenim una copa de cava o de vi o una cervesa, això és un UB, o sigui, 10 grams. Diguem així que un home podria prendre 2 d'aquests, una dona seria recomanable no passar d'un. I en el cas del conyac o d'un cubat o d'un whisky, pues un d'aquests serien 2 UBs, o sigui, un home només podria prendre un cubata i a les dones mig gin tònic. Pues és el que hi ha. I per què cal deixar de fumar? Doncs primer perquè el tabac ja de per si, entre tots els mals que pot fer, també afavoreix el desenvolupament del diabetis tipus 2. El tabac dificulta el control de sucre també en les persones que tenen diabetis. O sigui, quan ja el diabetis s'ha instal·lat, costa més de mantenir un nivell adequat de sucre si som fumadors. Penseu que deixar de fumar serà la decisió més important que podreu prendre per prevenir una sèrie de conseqüències d'accidents cardiovasculars, insuficiències respiratòries cròniques o un càncer. O sigui, ja estem en un punt que ningú ja nega el mal que ens pot fer el tabac i és molt important la gent que vulgui, que estigui pensant, que aprofiti ara a començaments del 2021, prengui la decisió i que sabeu que des del centre d'atenció primària i des de les farmàcies us podem ajudar i treballar amb tots els fumadors que estiguin interessats en deixar de fumar. Bueno, i com s'ha de tractar la diabetis tipus 2? El primer de tot és adoptar els hàbits saludables que jo he parlat abans. A vegades això pot no ser suficient i és quan entra el tractament farmacològic. Quan heu d'empezar un tractament farmacològic de qualsevol cosa, del que sigui, principalment del diabetis tipus 2, és important que dieu al metge si vosaltres de part vostra esteu prenent algun producte natural, alguna herba, alguna infusió o algun complement alimentós que podria tenir alguna interferència en aquest tractament. És important que el metge sàpiga i el metge ja orientarà si pot seguir amb aquest tractament amb aquests productes naturals o si ha de deixar o si ha de substituir per algun altre producte. Recordeu, i això insistiré molt, que el tractament farmacològic no treu que mantingueu els hàbits saludables. O sigui, si comenceu el tractament farmacològic, amb més raó heu de seguir amb els hàbits saludables. A la dieta, a l'exercici físic, a moderar el consum d'alcohol, deixar de fumar. Ara parlem una mica de la medicació. Penseu que hi ha molts medicaments per ajudar a controlar el sucre, cadascú actua d'una manera diferent i és el metge que després de valorar el quadre clínic del pacient valorarà per cada pacient quin és el tractament farmacològic més adequat. Aquí parlaré ara d'alguns dels medicaments més comuns. Segurament els que ja esteu diagnosticats de diabetis tipus 2 segurament els coneixereu. El primer de tot és la metformina. La metformina doncs redueix la producció de glucosa al fetge. Recordeu que a part de la glucosa que nosaltres mengem, la nostra fetge també fabrica glucosa. I la glucosa que tenim a la sang és la suma dels dos, del que mengem i del que fabriquem. Amb la qual cosa la metformina actuarà sobre la glucosa que fabrica el fetge. Que estigui en tractament de metformina és important recomana prendre-la durant o després del menjar.
Poderia ser que ao començament del tractament es notin nàusees o diarrees, però això amb el temps desapareix. Després tenim el que són les sulfonilurees, com la gliclazida, la glimepirida, i aquests medicaments el que fan és augmentar la secreció d'insulina. O sigui, aquests medicaments animen el pàncreas a secretar més insulina del que està fent de moment. És important prendre això abans dels àpats, o sigui, perquè quan el menjar comença a arribar als intestins, doncs que ja estigui, i a la sang, doncs que ja estigui el pàncreas treballant a plena potència per alliberar aquesta insulina de més que necessitem. Puntualment poden provocar hipoglucèmies, perquè clar, com el pàncreas està fent més insulina, doncs podrien generar. I si preneu alcohol, doncs el risc augmenta de tenir aquesta hipoglucèmia. O sigui, la gent que pren la gliclazida doncs hauria d'evitar, la glimepirida, hauria d'evitar més raó al consum d'alcohol. Les glinides, com la repaglinida o la nateglinida, també treballen augmentant la secreció d'insulina. També, igual que les altres, la glimepirida, doncs, també hauria de... Se recomana que prenguis abans, que preneu-la abans dels àpats, i també recordar que poden provocar hipoglucèmia, sobretot si en l'àpat hem fet un aport de sucres molt baix. La pioglitazona augmenta la captació de glucosa al muscle, o sigui, fa que els nostres muscles s'aprofitin millor de la glucosa que està circulant per el sang, i això també doncs, fa que baixi més ràpid el nivell de glucosa de la sang. Això es pren una vegada al dia i tant és si ho prens amb el menjar o sense menjar. El que passa és que pot generar una retenció de líquids, sobretot la gent pot notar les cames una mica inflades, cansades, pesades, i si fos el cas, doncs això es pot controlar amb altra medicació de diurètics, o això ja el metge valorarà el que podem fer per reduir el problema aquest, si surt aquest efecte, el problema de la retenció de líquids. Després tenim altres medicaments com inhibidors de la DPP4, no entraré en el detall bioquímic del que vol dir això, però el que fan bàsicament també és millorar l'alliberament de la insulina. Aquí tenim la logliptina, la linagliptina, la sitagliptina. Això són medicaments que es prenen un o dos cops al dia, també pot ser amb el menjar o sense menjar. Com a efecte advers, doncs, alguns pacients presenten quadres de congestió nasal o sinusitis, mal de cap, i podrien generar pancreatitis. O sigui, és molt important que la gent que estigui en tractament amb aquests medicaments, doncs, si nota algun dolor abdominal, avisar el metge. No parlo d'un mal de panxa normal i corrent, però a vegades és un mal així molt localitzat en la zona del fetge i del pàncreas. Tenim els inhibidors també, el que es diu inhibidors de SGLT, que també aquests afavoreixen ja l'eliminació de la glucosa a l'orina, o sigui, fan que el rinyó treballi més ràpid per treure l'excés de glucosa que està circulant per la sang. Això es pren també una vegada al dia, amb o sense menjar, i aquí el problema que pot ser és que la persona que està en tractament amb aquest medicament doncs està més susceptible a patir infeccions d'orina o infeccions de fongs en l'aparato geniturinari, les dones amb la zona de la vagina, i els homes i les dones a la bufeta, infeccions urinàries comuns i recurrents. I per últim tenim els inhibidors de l'alfa-glucosidasa, que redueixen l'absorció d'hidratos de carboni. O sigui, aquests medicaments el que fan és que fan que dins de l'àpat doncs la glucosa, els sucres que tenim al menjar no s'absorbeixen i els acabem eliminant quan anem al vàter a fer caca, no? Això es prenen principalment amb els àpats principals. Òbviament, si tu estàs menjant l'àpat, que té un aport de midons i de sucres, doncs amb aquell àpat doncs, tu també prens aquests medicaments i el que farà serà absorbir
aquests sucres i no deixar que siguin absorbits a l'intestí. Algunes persones poden notar una digestió més pesada, poden tenir diarrea, sensació d'abdomen inflat. Això pot venir per una modificació de la flora intestinal perquè, clar, aquests sucres que haurien d'haver anat a passar a la sang ara estan al que són els intestins, els budells, i estan disponibles perquè la flora intestinal els faci fer servir. I aleshores es nota, pot donar problemes també de gasos i sembla que no ens trobem bé. Igual, si fos aquest problema, també el metge podrà proposar solucions alternatives per reduir aquests símptomes que poden ser una mica incòmodes. I ara ja parlem dels antidiabètics injectables, o sigui, els anàlegs de la insulina o productes que estimulen la secreció d'insulina són injectables, s'han d'administrar d'un a 2 cops al dia o bé un cop a la setmana. Tot depèn del tipus, del nivell de diabetis que tenim, com ha evolucionat i quina és la capacitat que nosaltres tenim mitjançant aquells bons hàbits que jo havia dit abans, de saludables, som capaços de controlar la nostra glucèmia. Molt rarament es podria donar casos de pancreatitis i, com he dit abans, si no teniu algun dolor abdominal en la zona aquesta on està el pàncreas, doncs aviseu el metge. De les insulines tenim les d'acció ràpida, ultraràpida, intermèdia, lenta i bifàsica. Cadascuna té la seva utilitat. També hi ha per determinats pacients la bomba d'insulina, per comptes de ser aplicar amb una pluma, tenen una màquina que constantment va injectant la insulina que el pacient necessita, no? Dependent també, el metge valorarà quin tipus d'insulina necessita el pacient per tal de mantenir la seva glucèmia en els nivells que considerem normals. Recordar que la insulina, si està mal aplicada, pot provocar hipoglucèmia. O sigui, podem tenir una baixada forta de la glucèmia i tenir aquests quadres de marejos, de sudoració, de tremolor que he mencionat abans. Recordeu també que una vegada tingueu la ploma encetada, no cal que la guardeu a la nevera, però que no la teniu al cotxe, no la teniu a la cuina, no teniu a sobre el radiador o a prop de cap font de calor. I si viatgeu, si heu de viatjar, heu de portar-les les que encara no heu començat, heu de portar-les en una capseta en fred, una capseta petita amb una mica de gel per mantenir la temperatura. En qualsevol moment, si no teniu clar com funciona el dispositiu, recordar que tant les farmàcies com la infermeria de l'atenció primària estem a la disposició dels pacients per acabar d'explicar bé i assegurar-nos que el pacient en fa un bon ús de les insulines. Bueno, recordar que s'ha de mantenir un estil de vida saludable per ajudar a controlar el diabetis. Què penseu? Si us trobeu bé, podeu deixar de prendre la medicació? Doncs la veritat és que no, perquè una vegada estàs diagnosticat de diabetis i el metge us hagi prescrit, això heu d'assumir que és una medicació que ho portareu de per vida. I, bueno, ja que estic prenent la medicació, no cal que jo mesuri els nivells de glucosa, perquè, o si no tinc cap parent o cap familiar que tingui diabetis, no cal que mesuri. Doncs la veritat és que no. La veritat és que, encara que no tinguem familiars amb diabetis, és recomanable fer controls periòdics de la glucosa, perquè tot i que un quadre, antecedents genètics faciliten, recordar que ningú està immune de venir a desenvolupar un quadre de diabetis en el futur. Que algunes persones tinguin més predisposició no vol dir que la resta de la població no pugui patir aquesta malaltia. Doncs les coses importants de recordar,
no deixeu de banda os hábitos saudáveis, mantenha o peso adequado. Se já esteu diagnosticado e já tenha medicação, preneu a medicação tal e como vai dir ao médico e penseu que em alguns casos os medicamentos podem entregar a atuar e a fer efeito, não por isso de deixá-los. Vale? É importante seguir o tratamento tal como nos vai usar o médico. E já sabeu que em caso de dúvida, podeu anar a consultar o vosso médico ou o vosso farmacêutico. De par meva, agrair a atenção de tothom que s'ha conectat. Espero que aquesta xerrada hagi sigut útil. Estic a la vostra disposició per contestar qualsevol dubte que teniu. I deixo aquí, per últim, alguns llocs on algunes pàgines o canals d'informació fiable sobre la salut que avui en dia ens arriba tanta informació per la tele, per les xarxes socials, per la ràdio, per internet, i sovint no sabem què és veritat i què és un bulo. Doncs aquí teniu tres serveis que ens donen molta informació molt útil i que són de fiar. Enric, no sé si tenim dubtes. Un moment no hi ha cap dubte. Bé, moltes gràcies. De moment podeu posar els vostres dubtes si en teniu o si us ha semblat la xerrada, els intentarem contestar. Aprofito també per recordar-vos que al Casal de Barri, ja que el Josep Maria parlava d'aquests hàbits saludables, el Casal de Barri aquesta setmana ha iniciat les inscripcions als nous tallers d'hivern del següent trimestre i efectivament tenim Zumba, però també tenim ball en línia i tenim 3 novetats en quant a tallers virtuals. Per tant, us animem a que vingueu i us informeu. Recordo també que us pugueu subscriure al canal de YouTube, al canal de Spotify i al canal d'Instagram que tenim del Casal de Barri Verdun i allà trobareu tota la informació disponible. Veig que de moment tot són gràcies i molt ben explicat. Per tant, jo crec que si no hi ha cap dubte, doncs ho deixaríem aquí. Moltes gràcies al Josep Maria i moltíssimes gràcies als que heu estat i als que heu estat a la xerrada. Sabem que són temps difícils amb tot això del Covid, però de moment és una bona forma de seguir en contacte i de seguir informant-nos. Esperem pròximament poder fer les xerrades en forma presencial, però per qualsevol cosa ja sabeu on estem, aquí al carrer Luz Casanova i també tenim el nostre telèfon de contacte. Moltíssimes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies.